Bueno, Bel, mentre t'acaba de preparar la infusió digestiva, t'explico un poquet els relaxants perquè te puguis fer una mescleta fàcil. Això són flors, flors molt relaxants. Això és espígol o lavanda. Aquesta és la flor de taronger. Ah, la flor de taronger que té un gust, sí que és coneguda. Sí, que és molt coneguda, sí. Molt propera nostra. Sí, això i té un gust també, sí, molt, molt agradable. I això és rosella o amapola. Això és un sedant. Això dormiràs... amb aquesta mos col·locam. Sí, normalment la flor de taronger i l'espígol no donen una son profunda, sinó que t'ajuden a estar més relaxada i t'inciten a que tu puguis dormir millor. Aquest sí que és un sedant. Aquest és per allargar les hores de son i per... I vol dir que funciona dormir. Aquest? Sí. Oh, sí. Aquest on m'entén de dur. T'hem de dormir qualcú. Val. No té efectes secundaris. De fet, aquesta planta la podem recomanar per nins que potser acaben la son a les 3, a les 4 de la matinada i volem allargar un poquet això, més. Això, si ho havia sabut abans, creu-me. Tenen oloretes sí. Molt suaus, i això molt agradables. Se poden mesclar, que això seria una bomba, això. Se poden mesclar, però cercant sempre plantes, posam una relaxant, que tingui bon gust. No, no, ha de ser bo, perquè si jo també un tancaré... Una bona infusió relaxant. La melissa d'abans, per exemple. Passiflora, una altra planta molt relaxant, també utilitzada molt en nins. Jo m'agrada la flor de taronger i s'espia al bar. De vegades sí que fem el millor per infants, si no volen donar la infusió, podem fer bossetes de lavanda i posar de vora el llitet, el llençoló ja mos basta. Si vols, podem preparar proves. Sí. Val? I men, ja me diràs. Vinga, doncs, podem preparar una Muy de bien. Podem posar un poquet de melissa, va, s'espí blanc. Això també és la mateixa proporció. Sí. Un bolet de postre. Sí, de tota la mescla. De tota la mescla. Ah, n'hi poses ara aquí de... Rosella, tal, no? Has d'anar a fer feina. Bueno, com vendria que... Pots fer siesta. Ara, per provar un poquet. Vale. Aquesta... I a la banda no, podem posar un poquet més d'herba lluïsa, que se poden combinar, també un poquet relaxant. D'acord, i ara aquí un altre pic, aigua bullida. El mateix, són plantes, no són rels així grosses, se posen totes juntes, aigua calenta, bullida, tapam i deixem reposar entre 5 i 10 minuts. Lo ideal, 7 minuts. 7 minuts. Cola, poses teva tassa, un poquet de mel i prenda. I aquí ella t'apareix que ja està. Sí, vol provar. Podem tastar. Sororeta. És molt dolça aquesta. La melissa fa que sigui una planta, una infusió dolça. I fa l'oreta d'herba lluïssa. També. Nada, és molt bona. Són plantes bastant conegudes, no són difícils de trobar. No. I llavors, que si veniu aquí, ens ho trobareu totes. Demanau per anar a Pilar i ella vos donarà un bon consell. Perfecte. Mel. Gràcies.